Més de 2.000 ciclistes es van reunir per recordar els dos companys morts fa una setmana a Riudoms. Van avançar en marxa lenta des de l'entrada al municipi fins al punt exacte on es va produir l'accident a la carretera T310, al quilòmetre 8. A més dels ciclistes, a l'acte van participar també les famílies de les dues víctimes mortals, tots ells amb una reclamació unitària que reformi el Codi Penal i s'endureixin les penes. Una petició que arriba mentre el Congrés dels Diputats es debat sobre aquesta possible modificació. La reivindicació que demanem és un canvi al Codi Penal, sobretot doncs, bueno, que sigui més greu quan l'accident ja pot sigui mortal o no, sigui causat per drogues, alcohol, i sobretot bueno, també el dret de socórrer a les víctimes. L'Associació de Ciclistes Professionals demana que les penes s'elevin fins als 9 anys de presó, el doble de les actuals, per a aquells que provoquin un accident amb més d'una víctima i quan la causa sigui conducció temerària o sota els efectes de drogues o alcohol. També reclamen que les condemnes arribin als 4 anys per als que provoquen un accident i fugen, un fet que asseguren és cada cop més comú. Además de omisión del deber de socorro, si se da, te juzguen por largarte, por fugarte, porque no sabes el daño que has hecho, no sabes lo que ha pasado. Y menos pena si causas heridos y una pena hasta 4 años si causas fallecidos. Pero no te puedes largar del lugar de los hechos, tiene que ser un delito autónomo. Els ciclistes asseguren que demanen l'enduriment de les penes no només per ells, sinó també per altres col·lectius que també poden ser víctimes d'accidents. Una reivindicació a la que es van afegir també noms coneguts. No només perquè hi vaig en bicicleta, sinó perquè jo crec que és una llei que no només li pot passar a un ciclista, sinó pot passar a mi a més criós amb un cotxe, li pot passar als meus nanos caminant per la vorera. O sigui, és una llei que la gent té la mania d'enfocar-la només als ciclistes i no és així, no? És per tothom i espero que arribi el moment que canviï. Aquest acte ha arribat després de l'últim accident mortal que es va produir quan un noi de 18 anys i que, segons els Mossos, conduïa sota els efectes de les drogues, van vestir els dos ciclistes. A més d'aquest col·lectiu, també van participar a l'acte diferents representants polítics que van condemnar els fets i van mostrar el seu suport a les famílies. A tots. Les gràcies per acompanyar-nos.